penso que l'equip en aquesta primera volta ha estat fiable des del punt de vista del joc i del model de joc. Ha estat un equip reconeixible i que sabia el que volia fer i que ho ha dut a terme. Penso que ha estat també fiable en el sentit que no s'ha deixat sorprendre per cap dels rivals de baix. Hem tingut un inici, a més, molt, molt encertat, amb 6 victòries en un moment important de la temporada, amb noves incorporacions, amb un model de joc que tenia varietats. I potser el que ens hauríem d'imputar, el que ens ha faltat, ha estat un punt més d'encert o d'ambició amb els equips de la zona de dalt. A vegades ens ha donat la sensació de ser massa conformistes pel que fa als resultats amb equips que han estat per sobre nostra. Doncs la competició penso que ens ha sorprès fins i tot a molts en el sentit de la igualtat. A diferència d'altres anys no hi ha un equip tan destacat que estigui despenjat. Sí que és veritat que hi ha la Roca que és molt fiable i que ha fet molt bon joc, molt bons resultats, que potser seria l'excepció. Però no dona la sensació de ser un equip extraterrestre com altres anys que hi ha un equip molt despenjat. I en canvi, en aquesta zona d'ascens, en aquesta segona posició, doncs trobaríem ben bé 5-6 equips entre els quals nosaltres estaríem que podrien optar per aquesta zona. Penso que la competició en aquest sentit ha guanyat al·licient perquè faltant tota una segona volta no està resolta la part de dalt. Crec que hi ha una posició que seria la de la Roca que sembla que més o menys pot estar donada, però aquesta segona plaça està molt disputada. Dona la sensació que qualsevol rival nostre o nosaltres mateixos te'n pots anar a una pista d'algun rival d'aquesta zona mitja i pots perdre, igual que pots guanyar. I això la veritat és que és un al·licient que és interessant pels jugadors, perquè a nivell de competició és entretingut, és divertit tenir un grup de, com dic, 5-6 equips amb un nivell més o menys homogeni. Fa que la competició sigui més interessant en aquest sentit. Des d'un altre punt de vista, és veritat que el tema Covid, el dichós tema Covid, segueix condicionant. Sobretot diria que en aquestes últimes setmanes, pre-Nadal i tornada a Nadal, amb la variant Omicron, on tornem a tenir aquella dinàmica que semblava abandonada, de contactes estrets, de jugadors que per precaució no poden venir perquè tenen confinats a casa. Això, evidentment, condiciona la planificació, condiciona els entrenaments, dificulta una mica el dia a dia, però al final, clar, no som aliens al món al que vivim, per tant, ens afecta. Procurem ser el més responsables possibles, som conseqüents i en aquesta línia doncs, ens condiciona, però bueno, és un factor més. Doncs la veritat és que a mi com a entrenador és un dels factors que més m'agrada. Estar en un club on tenim una base sòlida com la que és aquí, on hi ha una gran quantitat i també hi ha qualitat de jugadors. Personalment, a més, doncs, visc bastant a prop el dia a dia dels dos sèniors, del sènior B i el sènior C, a part del nostre, especialment el sènior B, que és el més proper. També segueixo de prop el juvenil, i com que tenim la sort que molts dels nostres jugadors són entrenadors de base, com els Guti, que porten els cadets, o els infantils, doncs segueixo bastant el dia a dia de les nostres categories, i hem comptat amb algun jugador que ha debutat ja aquest any amb el primer equip, del segon equip, en concret el Segarra, ara porta unes setmanes amb nosaltres. Hem comptat amb jugadors juvenils que han estat entrenant amb nosaltres puntualment, com sobretot l'Audal o els extrems drets, alguna primera línia, que ens han ajudat i ens han sumat, que estan amb aquest pas previ, no, d'aquesta categoria sènior. Sabem que el salt a la nacional és complicat, però és il·lusionant saber que mires a casa i que tens gent que té ganes i que té la qualitat i la intenció d'arribar al primer equip i nosaltres volem ajudar-los a que sigui així. Sobretot jo penso que si ens hem de demanar alguna cosa és a nosaltres mateixos. Aquesta ambició de la que al·ludia la primera paraula, crec que necessitem i mereixem també ser capaços de competir un punt més amb els equips de dalt, ser capaços de treure un resultat positiu amb algun equip d'aquesta zona capdavantera. Si realment volem aspirar a estar en aquesta zona alta, hauríem de ser capaços de guanyar algun d'aquests equips o diversos d'aquests equips. Hem fet resultats ajustats, hem competit en molts minuts, però ens ha faltat el sortir amb 2 punts contra algun equip de la zona alta. Jo penso que ha de ser l'objectiu d'aquesta segona volta, més enllà de seguir sent competitius i de seguir en el dia a dia ser exigents, que ho som, d'entrenar amb qualitat com estem fent i de mantenir fins a l'últim dia de la competició mantenir aquest esperit competitiu, passi el que passi. Jo penso que sense cap dubte tirarem amunt i esperem que la gent ho pugui veure i que vingui a veure-ho.